són els gegants de Vic. Aquests gegants daten del 1832. Estan atribuïts a l'escultor barceloní, establert a Olot, Ramon Amadeu. I sabeu què podeu dir, mestre, de tot això? Sí. Doncs ara us ho dic, sabeu què? Els gegants es van estrenar acompanyats d'un cap gros anomenat el cap de llúpia, cabrant d'una xurriaca per obrir pas a la paret. El 1891 van ser reformats i adopten la personalitat de Conques d'Osona, ja que ell, des del 1960, abans anava vestit de rei mort. I sabeu quin ball ens en traurà de la nora, mestre? No costa gaire dir-ho. Vaig a preguntar-ho a un nen, a veure si us sona. Aquest que fa cara intel·ligent. A veure, aixeca't. A veure, tu saps quin ball ens hem de preparar, els gegants de Vic? El ball dels gegants de... El ball dels gegants de Vic! Veieu, mestre, que els gegants de Badalona són intel·ligents? I tant, i tant, i tant. Segur que hauran llegit llibres dels meus, ja ho veig. Tots vostès, doncs, el ball dels gegants de Vic.